Començo la intervenció amb dues amenaces amistoses de que se'm controlarà el temps i, per tant, doncs, suposo que ho notareu. A veure, tenim com a mitjoreta mal comptada, ja estava previst, per presentar el que ens va semblar des del primer moment amb els organitzadors, els companys de la Direcció General i els altres organitzadors, doncs, la marca Ecoturisme Catalunya, com el programa de treball impulsat des de l'agència, i ens va costar poc decidir-nos, doncs, que era un bon moment la celebració d'aquest fòrum, d'aquest congrés, per inserir-hi aquesta presentació. Ho farem en 20-25 minuts, de manera que em poguessin quedar 5 si hi ha alguna pregunta per respondre des d'aquí. Preguntes que també es poden respondre per part meva, encara que no hi serà tot el dia, o d'algunes de les companyes de l'Agència Catalana de Turisme, que estan assistint al fòrum i que inclús a fora tenen una taula, doncs, per poder conversar o respondre amb un punt més de calma del que pot ser, doncs, aquesta part aquí embotida amb aquestes primeres preguntes. Bé, quantes peces, quanta tecnologia. Per qui l'Agència Catalana de Turisme l'agafi una mica més lluny, amb una pinzellada en forma de dues pantalles de qui som o què fem. Una, ens va bé aquest mapa del món per exemplificar la presència de l'agència, el desplegament, la presència en els mercats turístics, els de proximitat tractats des de les oficines centrals de Barcelona i els més importants, concentrats sobretot a Europa, però també cada cop rebent més gent d'altres continents, doncs, tant la part americana com la part asiàtica, amb aquestes oficines, centres de promoció turística, 12 en total, que vetllen pels interessos del sector turístic d'aquest país i estan actius, doncs, no diria 24 hores, però sí que en un cicle de 24 hores, doncs, hi ha alguna oficina de turisme de l'Agència Catalana de Turisme que està activa, doncs, mirant d'escoltar el mercat, de realitzar una acció, de contribuir a que el sector no s'aturi. Pel que fa a la forma de treballar, el plantejament del màrqueting que fem com l'entitat responsable del màrqueting turístic de la Generalitat, 5 idees que venen de fet o que es van reafirmar en el pla de màrqueting que vam acabar l'any passat, ara estem fent el nou, que de fet és una extensió de l'actual per treballar ja de forma definitiva, com fa la Direcció General amb el pla estratègic que ja s'ha esmentat abans, pla estratègic de turisme, el full de ruta de la Direcció General de Turisme, pla de màrqueting turístic, el full de ruta de l'Agència Catalana de Turisme, i els dos, doncs, el més coordinats que sigui possible. 5 idees, com dic, una orientació a la demanda cada cop major, potser durant molts anys vam estar molt pendents, que ho estem també, del sector que avui representeu, però la demanda canviava i canvia molt, i es fa més exigent, i es fa més selectiva, i es fa més infidel, i es fa més i més i més i més, i per tant s'ha d'estar molt pendent de com funciona els seus actors, el públic final, els que influencien, els canvis que s'hi produeixen en definitiva, i per tant, doncs, aconseguir bons resultats és mirar, no solament mirar des d'un punt de vista contemplatiu, sinó auscultar, conèixer la demanda i els diferents components que intervenen. Un segon plantejament del qual ens estem posant les piles, com es diu comúment, és una orientació cap a l'entorn online en el qual hem crescut molt, ho estan fent també, doncs, altres moltes entitats i les empreses pròpiament, i de fet estem com a mig camí del que ha de ser un girar quasi com un mitjó, el que ha sigut, doncs, una tasca més convencional o d'accions que en diem offline, que es poden mantenir, aquelles que encara són efectives, però de moure'ns de forma decidida i convençuda cap a aquest entorn online, doncs, que ho està amarant tot, en molts aspectes econòmics o d'activitat econòmica i també, doncs, amb l'àmbit del turisme. Tercer punt, coneixement dels mercats, molt relacionat amb el primer punt, és a dir, si vols orientar-te a la demanda els has de conèixer, no n'hi ha prou, doncs, en contemplar-ho, anar llegint de tant en tant alguna dada, has d'adquirir pels diferents canals que hi ha coneixement sobre aquests mercats i els seus actors. Mirar d'innovar, no per innovar només, però sí, doncs, per mirar d'innovar, doncs, en clau de mercats, de què s'està consumint, com s'està consumint, quin és el perfil d'aquest consumidor, per passar aquesta informació, treballar-la conjuntament amb el sector i, per tant, que l'oferta la puguem adequar de forma innovadora en aquests canvis que es produeixen al mercat i fins i tot innovar amb la manera de connectar oferta i demanda. No? I, per últim, amb aquesta pinzellada i molt sintètica, orientació a resultats, no tant llegit en clau de resultats econòmics, doncs no som una entitat que tingui, doncs,
l'obtenir beneficis com a objectiu, sinó a que sigui rendible des del punt de vista de l'ús de recursos propis, de recursos públics, al conjunt d'accions que realitzem en els mercats. És a dir, orientació a resultats per anar canviant allò que no funciona prou i anar incorporant aquelles accions que tinguin més èxit, tant per la demanda com sobretot per l'oferta. Això seria, com dic, un resum molt, molt sintètic del que és l'agència. La marca l'ha precedit, ja se n'ha parlat i en Xavier Cazorla l'ha descrit abastament, la taula d'ecoturisme, que es manté. No serà substituïda, almenys a curt termini, per la marca. Va ser el principi, va ser la plataforma, i és, de participació, de reflexió, de discussió, de coneixements fins i tot, actors implicats en l'ecoturisme, ja entrem en matèria, i que moltes vegades no farien part del nucli central del sector turístic més tradicional, més convencional. Això ens passa amb altres sectors. Si canviem la C d'Eco per la N d'Eno, doncs amb l'enoturisme passa una mica el mateix. No fa tants anys, uns quants, però no tants, el món del vi anava per una banda i els del turisme anaven per una altra. I en canvi, l'enoturisme ja fa anys que va establir aquest vincle entre el món del vi i el món del turisme i ha esdevingut un producte, especialment en el nostre país, amb molt potencial i també el treballem, també precisament amb una forma de marca i de taula. Bé, doncs, avui estem parlant no de vi, sinó d'ecoturisme i, per tant, la taula va servir per aquestes coses. I va ser la base mentre posàvem en marxa la marca que avui presentem. De fet, si la taula va ser i és el lloc on s'hi troba el sector, la marca ecoturisme és el lloc on s'hi han de trobar els actors. Passem de sector a actors, no per jugar amb les paraules, sinó perquè ja és com un, no seria un filtratge, perquè tothom és benvingut, cregui que té interessos en la marca, però sí que ja és una forma de treballar la pretensió de la marca més orientada al màrqueting i, per tant, a estar present en els mercats. Com ho fem, això? I com passem d'una banda a l'altra? La taula manté aquests criteris que serveixi de plataforma de coordinació i de reflexió, una participació pública-privada dels àmbits turístics i dels no turístics, alguns dels actors que m'han precedit els hi tenim presents, gestors d'espais naturals, d'espais protegits, etcètera, empreses, professionals, i tot això dins del que seria el que defineix el pla Naturcat 2020, que ha sigut el full de ruta que ens va guiant i que fixa les regles de joc. Bé, la marca s'insereix amb aquest petit garbuig de calaixets, que no cal ni llegir-los ni memoritzar-los. Això és el programa, els programes de treball de l'agència pel sector, en l'estat actual, a partir de desplegar el pla de màrqueting, que ens va dir, seguiu segmentant l'oferta turística, ja ho hem fet des de sempre, ho fem nosaltres, ho fan els nostres socis, els patronats, i ho fan les empreses, dedica't a fer bé algunes coses per uns públics molt, molt determinats. I si vols fer-ho per un altre tipus de públic, pensa com és aquest altre tipus de públic i adequa el producte. Doncs aquest treball, definit així de forma tan bàsica com a segmentació, dona aquesta fotografia actual. Això són programes reals amb diferents graus de desplegament. Parteixen de les línies de treball, que serien els conceptes que estan a l'esquerra, que agrupen aquelles primeres segmentacions, de turisme de família, turisme actiu de natura, esportiu, gastronòmic i no turisme, etc. I cap a la dreta, tots els calaixets són les diferents marques, i aquest és un concepte que introduïa el pla de màrqueting i que renovarà l'actual, com el concepte que tots tenim clar que vol dir una marca, tots anem plens de marques i les utilitzem, el pla el que ens va dir és feu servir, poseu aquesta espècie d'etiqueta de marca a cada producte, a cada proposta, perquè el mercat ho entén millor, perquè tots consumim marques. I per tant, quan parleu de les diferents formes d'agrupar l'oferta, en cada una d'aquestes línies, poseu-li aquesta etiqueta, no?, que reculli també els requisits que tingueu previstos i que ara repassarem molt breument. Bé, hem destacat la línia de productes de turisme basat en l'entorn natural, turisme actiu o de natura, com li havíem dit tradicionalment, i aquí hem anat desplegant una marca que és actiu i aventura, una altra que és, o dues, molt semblants, que tenen coses en comú però que no són les mateixes, que és cicloturisme i senderisme, tot i que són dues pràctiques
molt desplegades, amb molt potencial, i on encara podem ocupar més espai en els mercats. I finalment, la que avui aprofitem per presentar, d'aquesta línia, ecoturisme, que, com veieu, doncs, la diferenciem del que seria turisme actiu i aventura. I no hauríem d'anar tampoc gaires anys enrere per trobar-les bastant més solapades del que estan avui dia, que tenen coses en comú, i fins i tot a l'hora de fer accions de promoció n'hi ha algunes que són compartides, molt difícil trobar la hiperespecialització a vegades per centrar-hi certes accions, però sí que la forma de treballar-ho, de desenvolupar-ho, d'agrupar el propi sector, com és amb la proposta que avui plantegem, doncs tenen vida pròpia, podríem dir. Turisme actiu i aventura per una banda i l'ecoturisme per una altra. Possiblement a la banda de l'oferta, que és la que segurament representem aquí, hi ha més actors que ho tenen en comú. I és difícil, podem en aquest moment, no dic que no n'hi hagi, que hi hagi empreses d'allotjament o de serveis que es dediquen al turisme actiu i d'aventura i no tinguin res a veure amb l'ecoturisme o al revés. I possiblement en trobaríem moltes que estan en els dos àmbits. El que s'ha de tenir clar és quan es fa una proposta de turisme actiu o d'aventura, diferenciar-la bé de quan es fa una proposta d'ecoturisme. I, evidentment, doncs, per la resta de marques que aquí representem, doncs passa una mica el mateix. Val? Quina és la idea de la marca? Doncs, bueno, desenvolupar els diferents segments que tenim previstos per posar en valor l'oferta d'activitats de les empreses i entitats que s'hi adhereixin, orientats cap a la demanda. Recull, m'he anat molt cap allà, molt de pressa. Estàvem aquí. Oferir plataformes de promoció i de comercialització per donar suport a les empreses i entitats que apostin per aquest tipus de turisme i, en definitiva, mirar d'augmentar el nombre de turistes, en aquest cas d'ecoturistes, que tenim a Catalunya. Augmentar la xifra de turistes que ens visiten per l'agència ja fa uns anys que no és, i diria l'agència i direcció general, per tant, el que és turisme de la Generalitat. Augmentar la xifra global de turistes. En tenim, i en tenim molts, fins i tot comença a haver-hi fenòmens relativament recents, no?, de què fem amb tant turisme, i per tant, ens centrem molt més en que sigui més rendible econòmicament aquest turisme, que vagi a més llocs del territori que potser ara n'hi van pocs, perquè els tenim mal distribuïts, i si pot ser que vinguin d'una forma repartida al llarg de l'any més escalonada. Direu això, tu mateix ja t'ho he sentit dir altres vegades i el teu predecessor si anem molt enrere, segurament. I és com un repte permanent amb el que ens hem de mantenir. Però deixant clar que l'augmentar la xifra de turistes no és tan important, en global i en canvi segurament tenim marge per créixer en els ecoturistes, perquè tant si són els de casa, els de mercats domèstics, com de mitja distància, com de llarga distància, creiem que hi ha un raonable marge de creixement per captar més gent o més ecoturistes. No? Bé, per tant, què és la marca Ecoturisme? Pues s'adreça a empreses i entitats que realitzen activitats en el medi natural i que respecten els principis bàsics del pla Naturcat, que no repassarem ara en detall, ja s'ha esmentat en diverses ocasions, està a disposició i penjat i és consultable, no?, en diferents indrets, que fixa una mica el marc o les regles de joc, en el sentit de que els principis bàsics estableix el pla Naturcat, sense repassar-los a fons, doncs són contribuir a la conservació del patrimoni natural, cultural i natural dels espais que es visiten, minimitzant impactes sobre l'entorn, contribuir a la millora de la qualitat de vida de la població local, molt important, promovent l'ocupació, beneficis per a les empreses del propi territori. Aviam, deixem clar una cosa, els que estem al negoci turístic, sobretot els que us hi jugueu les inversions i els actius propis, i són per guanyar diners. I per molt que l'ecoturisme parteixi o tingui un component de filosofia, podríem dir, no?, de principis molt més profuns poder que altres productes, igual de respectuosos uns i altres, en el fons l'única forma de fer-lo sostenible és que hi hagi empreses i professionals que s'hi puguin guanyar la vida dignament, evidentment, doncs, i que amb la pròpia activitat que generen es mantingui o es contribueixi al manteniment del propi ecosistema. Per tant, és important que hi hagi aquesta activitat econòmica, que a ser possible es presti des de proveïdors i prestataris de serveis el més locals, el més propers possible, no?, i que, per tant, això contribueixi també, doncs, a l'equilibri que s'ha de produir en el territori de totes les seves vessants. No?
Promoure i orientar cap a un tipus de públic interessat en observar i conèixer els valors dels espais naturals i, en el cas d'activitats que realitzin, des d'un espai natural, cooperar amb els gestors dels espais naturals i el sector turístic en tot el procés d'activitat turística. Aquí possiblement hi ha camí a córrer i abans m'han precedit alguns gerents o actors i gestors dels espais naturals i hem d'anar veient, aquí tenim un altre repte, com aproximem el que poder durant anys han segut o han prevalgut uns criteris de conservació o ambientalistes que hi han de ser, no? I per altra banda poder un cert sentit tan banalitzat de dir, escolta, tot el que sigui explotable turísticament, doncs endavant i a guanyar diners. Jo crec que hem de buscar uns punts intermitjos d'equilibri on, si no hi ha activitat, si no portem gent als espais naturals de forma reglada, de forma acompanyada, de forma respectuosa, no solament per l'ecoturisme, perquè podria semblar que tot el que no sigui ecoturisme, campi qui pugui, amb qualsevol estri, qualsevol instrument, i qualsevol camí o espai, inclús no protegit, és menys respectuós, i no és el cas. Per tant, aquest punt d'equilibri l'hem de trobar entre els que s'hi han de poder guanyar doncs, el dia a dia, perquè hi fan aposta, i al mateix temps, torno a dir que aquesta activitat garanteixi encara més la preservació doncs, del propi medi en tot el lloc. Val, si aquest és el marc o les regles de joc, aquí cridem perquè realitzin, per cert, no sé si es llegeix gaire bé, ha sortit abans, el que serien una selecció de les activitats que es poden fer a la natura. Són aquestes que surten en alguna de les guies que avui hem comunicat, no són les úniques, però són un bon exemple, i moltes vegades, avui evidentment estem entre experts, però a vegades quan parles de certes activitats vinculades a l'ecoturisme, la gent es pot sobtar de coses que tinguin clients per fer, no? Com pot ser, no sé, tours doncs, de base geològica, no? Com hi ha pel Pallars i per altres indrets de gent molt especialitzada. Hi ha qui els anomena friquis, hi ha qui els anomena estudiosos, en definitiva existeixen, no? I que per tant doncs, gairebé qualsevol temàtica, a vegades vinculada fins i tot al món dels hobbies, de les aficions, no? Pot estar vinculada a una pràctica turística. I per tant doncs, les temàtiques poden ser molt, molt àmplies. Torno a dir aquestes, encara que amb un color no massa adequat poder, seria una bona selecció de tipologies d'activitats a les que convidem aquests tipus d'empresa, que són doncs, les empreses turístiques que ja tenim en tants altres àmbits, empreses d'allotjament, empreses de serveis turístics importantíssimes, juntament amb les agències de viatge especialitzades, aquí hi hauria un límit cada cop més difícil d'establir, perquè per una banda les agències de receptives, especialitzades, hem vist com la normativa que les regula s'ha anat liberalitzant i, per altra banda, les empreses especialitzades en proveir certs tipus de serveis s'apropen o se solapen fins i tot amb les agències de viatge. Avui no obrirem aquest debat, però vull dir, són dos tipologies d'empresa que ens agradaria poder conèixer-les millor i comptar amb elles, entitats de promoció turística i, per tant, de promoció dels territoris preservats o no, normalment preservats, on té lloc aquesta activitat, i fins i tot aquests actors que poder, doncs, fins fa uns anys anaven per camins una mica paral·lels, per no dir divergents, però que ja estem doncs, sobre la mateixa via de treball, que serien doncs, els gestors d'espais naturals protegits. No? Aquí tenim doncs, aquestes tipologies, que no són les úniques, perquè van apareixent noves formes, sobretot totes les activitats basades en medi natural i també l'ecoturisme, té un fort component d'auto, ara diré una castellanada, d'autoempleo, diguem, no? De persones que a partir d'una formació, com podria ser el món del guiatge, el món de l'especialització amb certes llicenciatures universitàries, qui pot acompanyar un tour sobre estrats geològics? Doncs has de tenir una base, segurament, si no de llicenciatura en geologia, doncs ben similar. Evidentment que hi pots accedir per altres camins. Vull dir que quan diem que es pot destacar que hi ha una certa capacitat de generar noves feines, noves activitats amb les quals poder-se guanyar la vida, doncs, cosa que podem en altres àmbits del sector turístic més convencionals, són empreses també més convencionals, aquí, amb l'ecoturisme, en trobaríem un amb diverses especialitzacions. Parlàvem abans, no sé si encara està a la sala, amb una biòloga marina, em sembla que era la seva formació, i si no, doncs, Va, sabia que no ho deia del tot bé, però seria un bon exemple, tant un com l'altre, de professió, no? I d'activitat
del qual pot ser un proveïdor tu sol com a persona, com dic, com a autònom, podríem dir, o integrat o desenvolupant una empresa petita, mitjana o gran que proveeixi aquest tipus de serveis. Mireu, si tingués que posar uns exemples, no aquí, que això és una classe magistral per part dels assistents, estéssim en un institut que em diguéssim, però això de l'ecoturisme, què hi puc anar a fer? Què em pot oferir? Diríem, doncs, hauries de contactar amb empreses que es dediquin, i són uns exemples només, a oferir serveis com ara observar fauna, que vol dir mamífers terrestres, aus, cetacis, insectes, papallones, submergir-se a l'aigua, recórrer rius i espais marins amb caiac, amb piragua, explorar fons marins, embarcacions per conèixer mars i rius, connectar amb la terra, passejar per boscos singulars, observar flora. Fa dies que no contacto amb un promotor, amb una persona de negocis de Barcelona dedicat a temes de ciclisme i tal, que l'últim cop que vaig parlar amb ell em parlava de començar a introduir aquest concepte, crec que d'origen japonès, que és la convivència amb els boscos d'arbres antics i el que és el tree hugging, aquestes paraules angleses que queden tan bé, que vol dir abraçar-se amb un arbre. De tant, si un va a buscar bolets i no en troba, com és aquest any, és una bona alternativa, si no hi ha bolets, abraçar-se als arbres, sobretot als grandots, és molt reconfortant. Doncs, però parlant en sèrio, ell té una iniciativa, i no és l'única, d'instal·lar-se en un espai, ara no em feu dir quin, doncs per començar a posar en pràctica un negoci d'aquest tipus, que jo crec que entronca perfectament amb l'ecoturisme, poder no amb l'arrel més tradicional, però ja ho té bastant clar, i torno a dir que crec que no deu ser l'única iniciativa, no? Doncs pot anar per aquí. Per tant, observar flora, espais naturals, itineraris, àrees d'interès geològic, torno als tours geològics, no? Almenys els dels Pallars, que sé que hi són, contemplar paisatges amb transports sostenibles, aprendre de la natura, fotografiar la natura, pintar-la. Hi ha especialistes, hi ha operadors especialitzats en mercats que a vegades els entenem només com a plens de turistes, així com a molt banalitzats, com és el mercat anglès, on hi ha operadors que es dediquen a fer tours. Ja venen les amenaces i de dos en dos, Déu-n'hi-do. De gent que va a pintar en àmbits naturals, observar cel, astres, ecoturisme científic, activitats educatives al parc, i per tant no acabaria aquesta llista, torno a dir, si en lloc de ser vosaltres verdaders especialistes fóssiu doncs, un conjunt doncs, de gent doncs, més jove, amb un institut o alguna cosa així, que demanessin exemples de què vol dir això de l'ecoturisme. Per tant, què demana, què proposa l'agència, quins són els dos requisits que es demanen doncs, per integrar-se amb els programes de treball, en aquest cas, el que és aquesta marca d'ecoturisme que avui ja de forma oficial presentem. Tot un seguit de requisits que ara em salto perquè no, ja estava previst no entrar en detall, però vull dir com ha de ser un allotjament que vulgui integrar-s'hi, com ha de ser una agència, quin tipus doncs, de web ha de tenir, quins idiomes, si ha de cobrar amb tarja, si els guies han de ser oficials, que tot això li diríem sí a tot, val? Tota una sèrie de requisits, amb més sentit comú que no pas grans exigències, però doncs s'ha de vetllar perquè la proposta sigui interessant, eh? No ja per nosaltres, sinó pels turistes que farem venir, no? I a canvi d'aquests requisits i d'unes quotes que ara parlarem, que sempre han estat les mateixes per participar en els programes de l'agència, doncs s'obté visibilitat, ús d'un distintiu, per doncs, desenvolupar un cert sentit de pertinença doncs, als programes de treball de l'agència i que et reconeixen com a membre d'aquests programes, un acompanyament i suport a la comercialització, que són les accions centrals que fem cada any, de forma compartida a l'hora d'establir-les i després d'executar-les, formació, informació i intel·ligència de mercat, de nou, mirar de proveir el sector, o sigui, generar intel·ligència i coneixement no només per nosaltres, per prendre millors decisions, sinó també pel propi sector. I, per tant, doncs, una forma resumida de parlar d'aquestes contraprestacions. Ep, que me'n vaig molt de pressa. Quotes transportades amb euros són sempre iguals per tots els programes. Hi ha una part d'afiliació i una part d'entrar ja en una marca de treball que estarien amb aquests nivells. Això és possible que el nou pla de màrqueting ho revisi, no tant per reduir-ho o per augmentar-ho, sinó per endreçar-ho i simplificar-ho. Aquí se'ns ha fet tot una miqueta complicat. Som l'administració, som complicats per natura, per tant hem de mirar de descomplicar-nos. I un tema important, i és que aprofitant que era l'any del turisme sostenible, podríem dir, es va establir i es manté aquest any i el que ve
que les quotes per les empreses que tinguin aquest tipus de certificacions de la part de baix de la transparència, doncs les exonerem, les eliminem. Val? És a dir, reconeixem l'esforç que ja es fa per tenir aquestes certificacions, que són les reconegudes per la Generalitat, i per tant doncs les empreses que tinguin aquests segells doncs tenen com a incentiu el poder accedir a les marques de treball doncs sense aquestes quotes. Què ens ve per davant? Dos minuts, dues accions aquest any interessants pels que us pugueu anar animant i vulgueu entrar en aquest programa. Ja té data i vam enviar el save the date, una altra cosa en anglès que queda molt bé, és a dir, guarda d'aquesta data, marca aquesta data, que és el 11 de desembre, una jornada amb tots els adherits, les afiliats i adherits, són uns 1.200 ja, us convocarem segurament a Barcelona per fer diverses coses, parlar dels plans que han fet, treballar de cada marca de les que han vist. Com fareu aquesta tarda els tallers separats, doncs també ho farem nosaltres, i fer un workshop, una trobada, en què les empreses i entitats catalanes, tots els participants, i de forma endreçada i amb cites preestablertes, es puguin conèixer, i aquella agència de viatges que tingui interès en contactar amb aquell hotel pugui fer-ho i parlar un rato assentats en una taula amb tota comoditat, o aquella empresa o aquell guia autònom doncs pugui contactar amb aquella agència per veure si poden establir doncs una relació comercial. Val? Això seria doncs aquesta jornada tècnica i workshop interdits. I també us convido, perquè crec que ja està oberta la inscripció, al FITCAT. Això és un fòrum més genèric que fem aquest any per primer cop, Fòrum Internacional de Turisme, això vol dir FIT, on portem els directors dels centres de promoció turística, seran una miqueta doncs, els actors destacats, i amb un seguit de presentacions i de ponències, no d'àmbit ecoturístic, sinó de diferents modalitats de turisme, però que ho hem volgut dir perquè està al caure, com veieu, doncs, és 23 de novembre, de fet és abans de la data del segon esdeveniment, que és les jornades aquestes tècniques de l'11 de desembre. Pel que fa a l'any que ve, i només una petita pinzellada, 3 minuts, sobra, que lent passen els minuts per la meva amiga Anna, que ve. un resum de quin és el pla d'accions, és a dir, si jo m'inscric en aquesta marca perquè crec que compleixo els requisits i tot plegat, més o menys que em trobaré, o què farem vosaltres? És a dir, en definitiva, a canvi d'aquests 300 o 400 euros que deia abans, del meu pressupost de màrqueting, ara em poso en el vostre pell. Jo en què participaré? Bueno, doncs d'una inversió, evidentment, bastant superior, pot anar doncs, a l'ordre dels 60 o 70.000 euros o 80.000, no sé si està quantificat, però sobretot doncs, et donarem visibilitat i moltes vegades, inclús presència física, si s'escau, amb fires especialitzades, com poden ser doncs, aquest parell d'exemples o tres que parlem doncs, del món centroeuropeu, entre Alemanya i Bèlgica. Sortiràs a publicacions, que abans s'ha esmentat, la que farem ja específica de propostes d'enoturisme. Hem d'anar passant d'explicar que tenim un territori amb uns espais naturals protegits, amb uns recursos fantàstics, a convertir això en propostes, perquè la gent compra productes, no compra rius, ni boscos, ni arbres, ni catedrals, ni pedres nobles. Compra productes, i productes vol dir una proposta per uns dies, amb uns serveis, amb un preu i amb algú que me'ls presta. I evidentment que tot això pivota sobre l'explotació racional dels recursos, però ens hem d'acostumar, i en aquest àmbit de l'ecoturisme també, convertir els recursos en productes, que en definitiva és el que després s'ha de comercialitzar i és del que anirà aquesta publicació que esmentem aquí. Viatges de familiarització, els de tota la vida, continuen funcionant, portar operadors, portar programadors que coneguin de primera mà el territori i buscar doncs, que es puguin trobar amb les empreses catalanes, que estiguin amb aquests programes, o que hi participin des de fora, també es pot fer amb una altra quota, però evidentment doncs, són tractes diferents, si estàs dins del programa tens uns preus, si estàs fora és un altre, col·laborar amb plataformes de viatges alternatius. Hi ha una acció que està agafant forma, i avui encara la comentava amb el company Albert Folta, de les Terres de l'Ebre, d'una acció al Delta Birding Festival, un altre nom, queda molt bé en anglès, però en definitiva, a part de el que seria la paraula o la part de birding, d'observació d'ocells, segurament hi posarem també components d'aquest ecoturisme, no? Que ja veiem que té moltes vessants i que voldríem aprofitar per fer una acció doncs, més robusta, més potent. No? O la continuació ja està prevista amb aquests dos programes europeus, no són els únics, però potser els més significats que entronquin amb l'ecoturisme, com és el Wild Sea Europe i el Hiking Europe. I per acabar, i ara ja acabo, no es llegirà bé,
però aquesta és una slide amb la que acabem últimament les presentacions, que són les persones, senzillament els tècnics de la casa, de l'agència, que porten cada tipus de programa. Com que els posem tots junts, no ho fem perquè no ho pugueu llegir, sinó perquè és una slide que és comuna, però torno a dir que estem aquí, estem a fora, per si teniu preguntes, tenim inclús els companys de premsa i de comunicació que a part de les seves responsabilitats també us poden informar, i en definitiva, en aquest cas, tot el que seria el turisme de natura, teniu l'Anna Carrera, no sé si està dins de la sala o està fora, Anna, està aquí, la Rosalia Pont, que és la coordinadora de tots els programes, i per tant és la que heu d'empaitar per qualsevol consulta que vulgueu fer. I moltes gràcies. Fins aquí.